Hola a tothom. En aquest videotutorial veurem els paràmetres i modificació d'un curs de Moodle. Si accedim a un curs, veurem quina configuració té per defecte. Per defecte aquests cursos estan configurats per setmanes, com podeu veure, i sempre podrem modificar la configuració d'aquests cursos mitjançant el següent enllaç que trobem a sota del curs. Us recordo que aquests enllaços de curs, configuració, participants, qualificacions, activitats i més que es poden desplegar aquí, sempre estan accessibles durant tota l'edició o configuració del nostre curs. Accedim a configuració, com podeu veure ens apareix el nom complet, el nom curt, en quina categoria dintre de la plataforma Moodle està, la data d'inici, la data de finalització del curs, sempre tindrem algunes pestanyes que podrem habilitar o deshabilitar i fixeu-vos que sempre que hi ha una opció de veure ajuda, apareix aquest interrogant. Si tenim dubtes del que és, podem fer clic i el mateix Moodle ens donarà una explicació. Podem afegir una descripció del curs, podem fins i tot afegir una imatge del curs, però els paràmetres més interessants a modificar són els següents. Per exemple, el format, com es visualitza la informació en el Moodle. Llavors, actualment està configurat en una configuració setmanal, que és com l'hem vist anteriorment. Si la canviem i posem que són seccions personalitzades i deixem els canvis, per mostrar-ho, veurem que ara ja tenim aquestes seccions. Totes aquestes seccions són configurables. Ara mateix estan buides, com podeu veure. Podem contraure-ho tot o expandir-ho tot. Però tornem a la configuració per veure més canvis d'aquest format. Llavors, tenim les seccions personalitzades. Podem dir que només es mostrin només unes seccions o l'amaguem completament. Això ja va segons els nostres gustos o les nostres intencions que volem fer. I aquí també podem que es visualitzin totes les seccions o només una secció. Anem a canviar-ho perquè veieu com es visualitza. Fixeu-vos que jo tinc aquí les diferents seccions i que si jo accedeixo a aquesta secció nova, que seria la 1, només veuria els continguts d'aquí. I hauria de tornar enrere per veure les seccions. Ha desaparegut el contraeix tot o desplega-ho tot perquè ja el curs és com petits cursos o seccions que nosaltres anirem fent i anirem configurant. Si tornem a configuració, fixeu-vos que podem fer una combinació de totes aquestes opcions. Jo deixaré seccions personalitzades, d'acord? I deixaré que es mostrin tots en una pàgina perquè és més còmode. En aparença podem escollir l'idioma que nosaltres volem, el nombre d'anuncis, és a dir, un conjunt de recursos o d'informacions que nosaltres volem que funcioni el nostre curs de Moodle. En fitxers de pujada, això limitarà tant les pujades que nosaltres podem fer com les pujades que poden fer els alumnes. Jo recomano sempre no posar una quantitat molt excessiva, també estarà limitat per l'administrador de la plataforma i posteriorment també tenim la secció de grups. Això serveix perquè en un mateix curs de Moodle puguin haver diferents grups que comparteixen tant els recursos com les activitats. Això ho veurem més a posteriori. El podem imposar, podem fer agrupaments, que és una miqueta més complex, i això són les etiquetes, diguem, intel·ligents dintre de la plataforma. Una vegada hem fet els canvis que volem, us recordo que aquí també podem fer el contraure tot o expandir-ho tot per ser més còmodes, deixem els canvis i ja tenim el nostre curs de Moodle configurat tal com nosaltres volem. Independentment del que escollim, us recordo que en el menú de l'esquerra sempre tindrem la navegació, d'acord? És a dir, sempre podrem accedir d'una forma ràpida i visual a tots els continguts, tant seccions com subseccions, que hi hagi dintre del curs Moodle, sempre en el menú de l'esquerra. Aquest menú es pot amagar o es pot mostrar segons el que nosaltres desitgem. Això és tot. Fins la propera.